Tarragona 100%. Ricard Lahoz. A la recta final del curs escolar, avui volem parlar de temes relacionats amb l'ensenyament a la ciutat de Tarragona. Per això hem convidat Clàudia Aznar. Ella és la directora de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona. Assumeix aquesta responsabilitat des del passat mes d'octubre, així que, per cert, aquest és el seu primer curs escolar com a directora de l'IMET. Clàudia Aznar, molt bon dia. Molt bon dia. Com dèiem, vostè és directora de l'IMET. A més, va arribar al càrrec en un moment, en un curs escolar especialment complicat, complexa, especial per tot el tema de la pandèmia. Genèricament, ara que s'està acabant el curs, vostès des de l'IMET, quin balanç fan de com ha anat aquest curs 2020-2021? Bé, jo crec que tots pensem que ha anat millor del que podíem preveure el setembre passat, i això ha estat possible per l'esforç titànic de tota la comunitat educativa, del professorat, de les direccions, de les administracions educatives i també de l'alumnat i de les famílies. I de cara al curs vinent, preveuen que pot ser fins i tot millor, més normal, perquè, en fi, totes les dades de la pandèmia indiquen una millora progressiva, tenim tot el tema de la vacunació. Com així, preveuen el curs que ve? Així ho esperem i ho desitgem tots, perquè sí que és veritat que ha anat millor del que ens pensàvem, però també la pandèmia no ha sigut igual per tothom, i ara estem veient com s'han polaritzat aquestes desigualtats socials, i nosaltres el que hem d'intentar és que no es tradueixin en desigualtats educatives. Bretxa digital, segregació escolar, hi ha ferides que hem d'intentar minimitzar. Aquestes qüestions que, per exemple, vostè planteja, s'han debatut en el si del Consell Escolar, s'han debatut amb professors, amb els directors dels centres, per analitzar com ha anat aquest curs i com pot anar el proper? A veure, la síntesi final encara no, perquè no ha acabat el curs pel que fa al Consell Escolar Municipal, encara no ha acabat, però sí que al llarg del curs hi ha hagut comissions dintre del Consell Escolar Municipal per anar fent seguiment de quin era l'impacte socioeducatiu als centres educatius, i també en constant relació amb les direccions i les associacions de famílies d'alumnat per veure quines són aquestes necessitats educatives en les que hem d'abocar recursos l'any que ve. Una, per exemple, és el tema de la bretxa digital. Exacte. D'això s'han parlat moltíssim en aquest curs. Sí. Aquí hi ha hagut recursos per part de l'Ajuntament, hi ha hagut recursos per part de la Conselleria d'Educació, però sí, en falten més? Falta, sobretot, perquè s'ha posat en evidència que aquest canvi ja venia, no? Ja tot el que és la digitalització ha vingut per quedar-se, i el que sí que estem veient a l'hora de fer preinscripcions digitals, a l'hora de fer classes, encara que no hi hagi un confinament de grups, és l'educació ha passat a ser en part amb coneixements telemàtics, digitals. Des d'aquest punt de vista, no és només els dispositius, que sí que hi ha abocat les administracions molts recursos, sinó que hi ha d'haver una part d'acompanyament a l'alumnat i a les famílies. No és només tenir un telèfon mòbil, sinó saber accedir a aquella plataforma educativa que fa que et vinculi amb la teva escola. Ara, a la primavera, com és habitual, es fan les preinscripcions de cara al curs vinent, preinscripcions d'infantil, de primària, de secundària. Més enllà de les dades exactes que puguin tenir aquestes alçades, perquè ara vindrà, crec, el període de matriculació, no? Quines tendències observen, si és que hi ha algunes novetats significatives respecte als últims anys o no? Sí. Aquest any, en quant a números, en quant a dades, no hi ha hagut una diferència significativa respecte a l'any passat, perquè les dades més o menys es mantenien. El que sí que veiem és que els propers dos cursos, sobretot pel que fa a P3, cau la demografia. Ara ja tenim una sobreoferta a la ciutat. A P3 teníem al voltant de 1.200 alumnes que s'havien de preinscriure, i en canvi hi ha 100 places més. Això, associat a que hi ha una caiguda, el que sí que ens obliga a la comunitat educativa i el que hem de vetllar des del municipi és com encarem aquesta sobreoferta. Baixem ràtios, mirem d'afavorir mesures per l'equitat educativa, és a dir, aquest és el plantejament a nivell de P3 que ens ve ja. I a nivell de secundària, que portàvem anys creixents perquè era la punta, doncs aquest any ja es manté, i els anys que ve, ja fruit de l'evolució de primària, ja va baixant una miqueta. Hauran arribat al sostre, o estarem arribant al sostre en secundària? Sí, jo crec que hi hem arribat,
I aleshores el plantejament de, a mig termini, quin pot ser? És a dir, entre cometes, sobraran places? Ara mateix... O ja comencen a sobrar ara? Ara mateix a P3 ja hi ha una sobreoferta. Per això pensem que això no té per què ser una cosa negativa, però sí que ens obliga a la ciutat a dir, bé, com podem aprofitar-ho per revertir aquesta segregació escolar? Podem aprofitar-ho per millorar les condicions de l'alumnat? Això és el debat que se'ns obre. Doncs al fil d'això que comenta de la segregació, del concepte de segregació, que vol dir bàsicament de que en determinats centres educatius hi ha un determinat perfil d'alumnes i en altres no, com es poden revertir? És a dir, l'Ajuntament, des de l'Institut Municipal d'Educació, des de la Conselleria d'Educació, tenen eines per revertir aquest tema de la segregació? A veure, des de l'Institut Municipal d'Educació el que sí que hem de fer és impregnar totes les actuacions educatives, no només de cara al tema d'escolarització, de mesures per l'equitat, equitat a l'accés, acompanyament a l'escolaritat, acompanyament a les famílies, etcètera, etcètera. Condicions, millorar aquestes condicions per l'educabilitat. De cara a la planificació, això és competència de la Generalitat, però ho fem conjuntament, i sí que una de les mesures és revisar quines ràtios podrien ser les òptimes. Des de l'Oficina Municipal d'Escolarització i conjuntament amb Serveis Socials i els EAPs, els equips d'atenció psicopedagògica, s'ha fet un esforç importantíssim aquest any per detectar aquell alumnat més vulnerable, i jo crec que ara el repte és mirar de donar recursos i equilibrar més aquest alumnat. Donar recursos i equilibrar l'alumnat com? En la pràctica com es fa això? Bé, doncs a la pràctica és reservant unes places i mirant de que aquelles places siguin una oportunitat per aquelles famílies i per aquell alumnat. Vull dir, està estudiant l'efecte company, és que beneficia un alumne que és més vulnerable en conjuntament amb una aula, no? amb d'altres companys que no tinguin aquestes condicions, l'estiren, no baixen els altres, sinó que estiren aquell alumnat més vulnerable. Més enllà de xifres, de ràtios, de preinscripcions, de matriculacions de cara al curs vinent i de balanços d'aquest curs que està ja en la recta final, des de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona es plantegen diferents projectes, alguns, ara li preguntaré, no sé si per iniciativa pròpia o per altres sectors de la comunitat educativa, però d'això també en volem parlar amb la seva directora, amb Clàudia Aznar, perquè hi ha alguns projectes educatius que s'han posat en marxa també aquest curs, fins i tot alguna prova pilot. Per exemple, hi ha un projecte que es diu Passaport Edunauta, i a partir d'aquí li vull preguntar doncs, per aquests projectes. Aquest, sí. Per exemple, en què consisteix i com ha anat aquesta prova pilot? Això és un projecte, iniciativa de la Fundació Bofill, que s'ha posat en marxa com a prova pilot arreu de Catalunya, i nosaltres, de la mà de Combinats, l'hem impulsat aquest any a Tarragona. El que pretén aquest projecte, i que les condicions de la pandèmia no ens han ajudat gaire perquè té a veure amb tot el que és l'experiència d'aprenentatge fora de l'escola, en el lleure, i al llarg de l'any moltes d'aquestes coses han estat tancades, però el que es vol és reconèixer tots aquells aprenentatges que es fan fora de l'horari lectiu. Connectar, nosaltres som una ciutat que ens vam adscriure a l'educació 360, i això el que vol és reconèixer tot aquest aprenentatge. És una nova ecologia de l'aprenentatge, facilitar que aquests itineraris de cada alumnat van més enllà de l'escola. Es mou d'alguna manera, no?, el nucli del centre escolar a tot el que és tota la resta. Això vol dir extraescolars, lleure el cap de setmana, etcètera, etcètera, etcètera. Això ho han fet en alguns centres educatius concrets? Sí. Com a prova pilot? Com a prova pilot, està dintre dels centres que participen al Pla Educatiu d'Entorn. On ha estat? En quins centres? El Pla Educatiu d'Entorn està als centres de Sant Salvador, sobretot Ponent, part baixa de la ciutat. Hi ha molts centres ara a la ciutat. La valoració és positiva, de com ha anat? Sí, és positiva, malgrat, clar, evidentment, si hi ha hagut durant l'any moltes activitats fora de que han estat tancades, però igualment s'ha intentat reconèixer, per exemple, activitats que es proposaven per fer a casa, perquè a casa també es pot adquirir competències, i ara mateix això ja és una explosió de cara a l'estiu, no? Per exemple,
exemple, tallers del Museu Nacional Arqueològic, doncs això se't reconeix, i a més tenen aquest alumnat un passaport físic simbòlic per reconèixer cada competència que aprenen fora de l'escola. Aquest projecte el mantindran i l'ampliaran el curs que ve? Ho intentarem, perquè per nosaltres és un exemple del que ha de ser aquestes polítiques educatives municipals, en facilitar oportunitats educatives a tots els altres entorns. Aquest és un projecte, deia, de la Fundació Bofill, iniciativa de la Fundació Bofill, que s'aplica a Tarragona i en altres ciutats del país. Sí. Altres projectes en els quals hagin estat treballant aquest curs i que vulgui destacar? Sí, doncs mira, justament com que vam veure la necessitat imperiosa d'ajudar les famílies que encara que haguessin rebut un dispositiu informàtic no hi havia manera, no? per falta de formació cultural, de connectar amb l'escola, des d'aquest any ja vam impulsar un projecte que es diu Connectats a l'èxit educatiu, que justament era per evitar que es desvinculessin, no? La família, no poguessin connectar amb aquell correu del tutor, tutora, plataforma, i el que s'ha fet és una formació, un assessorament personalitzat, d'acord amb l'escola. L'escola deia que quines eines necessitaven per vincular-se amb la família. Això ha sigut un èxit. No hem pogut donar resposta a totes les famílies que ho necessitaven, i això ho volem continuar i ampliar, perquè és una necessitat. Això vol dir assessorament directe a les famílies? A les famílies. A partir d'unes determinades necessitats? Exactament. L'escola ens deia, si hi ha risc de que es confinin, per l'experiència també al llarg de la pandèmia, ens ha faltat poder contactar amb aquestes famílies. Per què? Perquè potser tenen un mòbil, però no saben com crear un correu electrònic o no saben com accedir a... Això és molt important per l'èxit educatiu dels seus fills i filles. Llavors, en petits grupets, perquè també la pandèmia ha posat limitacions a les formacions, doncs s'ha anat fent fora de l'aula i fora de l'escola. I això ho seguiran fent, i tant, entre altres coses, perquè diu que no han pogut arribar a totes les demandes. Exacte. I a més és que, com deia, les desigualtats s'han polaritzat, s'han accentuat, i això ja des del Consell Escolar Municipal ja es va detectar que, malgrat les condicions sanitàries millorin, això continuarà sent una necessitat. Hem d'alfabetitzar d'alguna manera. Més projectes que hagin fet o que estiguin preparant de cara al curs vinent? Sí, al marge de donar més oportunitats a tot el que és l'espai d'educació no formal, pel que deia, de connectar aquests aprenentatges de dins a l'escola a fora de l'escola, a nivell també d'associacions de famílies i de consell escolar, s'ha vist la necessitat i ha sigut una empenta d'ells d'iniciar el tema de camins escolars. La ciutat està fent un nou pla de mobilitat, ja som Ciutat 30, hi ha un munt d'actuacions en marxa, però concretament, educativament, hi ha 11 centres de la ciutat amb 11... AMPAs, AFAs, molt potents, que ens han dit no ens volem esperar, i ja hem començat aquesta setmana aquests 11 centres, 2.130 alumnes que contestaran uns qüestionaris, es farà un buidatge i un estudi de mobilitat per part d'una empresa especialitzada, i al setembre ens reunirem per marcar el projecte del curs 21-22, que vol dir marcar quins objectius tindrà a nivell de camins escolars segurs cada centre, fixar-nos uns indicadors i dissenyar tota una sèrie de formació i activitats educatives per a aquest alumne. Però llavors, camins escolars, què vol dir? Camins escolars vol dir que hem d'intentar afavorir que l'alumnat, en aquest cas, Vagi caminant. Són 11 centres de la ciutat, no és el mateix un centre d'una punta de la ciutat que la d'una altra, però sí que per això hem de fixar uns objectius adients a cada centre. Hem d'intentar que aquest trajecte a l'escola, a ser possible, sigui a peu, perquè a més tot el que comporta d'experiència educativa, d'autonomia, d'anar sol o en companys en el trajecte escolar. Diu que ara estan en un procés de qüestionari, plantejant el qüestionari en aquests centres, 11 centres educatius que s'han presentat voluntàriament. Sí, sempre fem tots els projectes, els oferim a tothom. I es presenta qui vol. Sí. I aleshores el resultat, o un dels resultats pràctics final, és que és dissenyar precisament camins, itineraris, exacte, segurs
pels nens i per les seves famílies? Al setembre, exactament. Al setembre tindrem aquest estudi de mobilitat, d'alguna manera, per centre escolar i els itineraris més transitats. I tot acompanyat per el Departament de Mobilitat i la Guàrdia Urbana, que sempre ha estat a l'entorn escolar millorant la seguretat dels infants i joves. Dit d'una altra manera, de manera molt planera, un dels objectius és acabar amb aquesta concentració de cotxes a les entrades i sortides de les escoles, que per cert col·lapsen moltes vies del centre de Tarragona. Això seria fantàstic, però els objectius els marcarem cada centre en funció, a veure, tot perfecte no serà, sí que intentem millorar-ho una miqueta. Per tant, també l'objectiu principal serà intentar convèncer els pares, no? Per això, primer a les escoles, però després als pares. No, per això la necessitat va venir primer de les associacions de famílies. Demanem per participar en el projecte que hi hagi un enllaç amb les famílies i un enllaç amb el centre, perquè siguin actuacions sostenibles. Camins escolars serà, doncs, un dels projectes que impulsa de cara al curs vinent, que s'impulsa des de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona. Per anar acabant, hi ha alguna altra idea, alguna altra iniciativa, algun altre projecte en el que estiguin treballant? Bé, nosaltres hi ha molts projectes, sempre intentem oferir-ho a les escoles i a la comunitat i a aquells que hi ha que hi ha més interès, doncs els tirem en marxa, no? Per exemple, a nivell de llar d'infants, el que volem impulsar és millorar aquesta coordinació entre els dos cicles d'infantil, entre escoles públiques i llars d'infants municipals. I des d'aquest juliol comencem el que és el projecte Ciència des del néixer, que és com impulsem l'experimentació, el discurs, el procés científic, no?, que fa les criatures des de que naixem, per impulsar aquests itineraris, aquesta coordinació des de la ciència 06. Això crec que pot ser molt important. Un altre, estem impulsant el tema d'apadrinem el patrimoni, volem posar a la disposició de la ciutat, som ciutat educadora i volem que sigui un recurs educatiu per treballar, just això que dèiem, és un escenari, la ciutat, per treballar allò que ja s'està treballant a l'aula fora de l'aula. I per tant, tots els departaments, ja ens vam reunir amb ells de l'Ajuntament, estan a la disposició de tots els centres per facilitar aquests recursos i aquestes experiències úniques en un entorn de ciutat, que és el nostre. Apadrinar el patrimoni vol dir que cada escola pot triar, no?, un monument? No només monument. El patrimoni és el patrimoni natural, el patrimoni de les pedres, que sempre sí, material. Sempre estem pensant en pedres. Però pot ser l'Amparito Roca o pot ser un casal de joves. Hi ha molta oferta per triar. I no és només anar apadrinant el concepte d'un agermanament i de fer-se una foto, sinó és ser l'excusa, aquest element, per treballar competencialment totes aquelles àrees del currículum que es considerin. I per això els ajudarem des de la ciutat i al Centre de Recursos Pedagògics també. Doncs, parlant de projectes, acabem aquesta conversa amb Clàudia Aznar, la directora des del passat mes d'octubre de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona. Hem parlat de projectes, hem fet una mica de balanç del curs que està a punt d'acabar-se, de les previsions de cara al proper. En fi, diferents temes educatius que avui hem comentat amb la màxima responsable de l'Institut Municipal d'Educació. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Clàudia Aznar, avui la convidada al Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.